Castellers de Lleida, davant mateix de la Paeria, casa seva, plaça de la Paeria, la seva diada, la diada dels Castellers de Lleida i sobretot aquest factor, aquest element important de temporada, sumar la mateixa actuació el 4 de 8 i el 3 de 8. Ho van fer a Reus, per misericòrdia, ho van fer aquí també, per Sant Miquel, i ho volen fer per tercera vegada aquesta temporada, un castell al 3 de 8 també que enguany han pogut descarregar un parell de vegades. De fet, les dues vegades que han juntat 3 de 8 i 4 de 8, a Reus i també aquí a Lleida per Sant Miquel. Tronc ja el tenim situat d'aquest 3 de 8, segons, terços, quarts, quintes, pugen dosos, acotxador i enxaneta dels Castellers de Lleida i anem a veure si és bo el castell per descarregar-lo, no per carregar-lo, per descarregar-lo ja per tercera vegada aquesta temporada. Entrada ja de dosos, fixeu-vos que un anirà peu i peu damunt de l'espatlla de quintes, anirà obert de cames, fixeu-vos, i l'altre va a la regla. Els dos peus damunt del quint de la regla. I ara ja només queden els més petitonets en el moment clau d'aquest castell que comença a remenar una miqueta, té aquest lleuger tremolí però que de moment gestiona molt bé amb l'entrada ja de la cotxadora, que llença un peu que situa l'altre, ja tenen el 3 de 8, els Castellers de Lleida a la plaça de la Paeria, el tornen a fer, el tornen a carregar, sí! Castell carregat dels Castellers de Lleida, molt ben gestionat pel tronc d'aquesta estructura, crec que el coneixen també, busquen la tercera descarregada. Compte que es comença a complicar una miqueta, especialment pel pis de quarts que s'estava tancant. Fixeu-vos, la concentració màxima dels castellers i les castelleres que ocupen aquest tronc. Ha patit una miqueta en el pis de quarts. Compte la sortida ara de la canalla. El tenen ben gestionat i l'acabaran descarregant. L'han treballat molt més que el 4 de 8. El 4 de 8 estava immaculat, estava perfecte. El 3 de 8, sobretot a la descarregada, l'han hagut de treballar una mica més. Bona feina del pis de terços, bona feina del pis de quarts, sobretot bona feina també dels pisos superiors. Els Castellers de Lleida, per tercera vegada aquesta temporada, poden sumar en una mateixa actuació el 4 de 8 i el 3 de 8.